Molt bon dia des de la plaça de l'Ajuntament de València. Es nota que estem a les portes del cap de setmana i que la gent té ganes de viure les falles, perquè és moltíssima la gent que s'ha acostat a veure la mascletà d'avui. Un dia primaveral, sol, 18 graus marca el termòmetre. Este divendres la mascletà dispararà Pirotècnia Hermanos Cavaller d'Almenara, una empresa jove, dinàmica i innovadora, que cada volta està més consolidada en el sector. Han preparat una disparada de tall tradicional amb pincelades de ritmes moderns realitzats en sistema digital que dotaran d'un major moviment la mascletà. El ritme anirà augmentant fins a arribar a sorprendre al públic i el moment ja d'escoltar ja l'ordre al pirotècnic, l'alcaldessa, la fallera major i dos senyoretes de la Cor d'Honor, Vanessa Alonso i Isabel Conejero. Comença la mascletà.
Magnífica, magnífica esta mascletà d'Hermanos Cavaller de Almenara. Fenomenal ha sigut el ritme d'esta mascletà que ha anat creixent fins que ha arribat a este final tan espectacular que ens ha sorprès a tots. Una mascletà que el pirotècnic ha volgut dedicar avui a son pare i a un amic que va faltar ahir. Ahir la gent, el públic que vol felicitar a tots els components d'este magnífic equip d'Hermanos Cavaller de Almenara. I la festa continua. Esta vesprada, les Falleres Majors, les seues Corts d'Honor, faran una visita a l'exposició de maquetes i llibrers de Nuevo Centro. I esta nit aniran a l'exaltació de les Falleres Majors de l'agrupació de falles de 4 carrers. I després a l'intercanvi de fotografies e imposició d'insígnies del sector Benimàmet, Burjassot, Beniferre. La festa està en el carrer. València fa olor a pólvora. Part ja de molts monuments, dels monuments de les falles especials, estan en el carrer. Ara hi ha que gaudir de la festa, de la gran festa de les falles. I ara anem a gaudir en els millors moments d'esta mascletà. Fins demà!